la Solidaritat 1, Iniciativa 1, la CUP, Esquerra Republicana i el PSC 2 cada un, l'Anglada 5 i Convergència i Unió 8. És a dir, hem guanyat. Vic. A Vic no hem guanyat. A Vic no hem guanyat. A Vic ens mantenim amb 8. Els socialistes que treballen amb nosaltres n'han perdut 2 i Esquerra aguanta. I Plataforma guanya un vot. Guanya un regidor. I entra Solidaritat, que està bé, i els altres es mantenen. Per tant, a Vic no hem guanyat. Claríssimament no hem guanyat. Jo no em sento content avui. Penso que hem fet una feina increïble aquests 4 anys. Hem treballat moltíssim. Els regidors que estaven amb mi, en Xavi ha estat al meu costat molts dies, saben el que hem fet. Hem treballat 12 hores, 18 hores, 8 hores, el que ha fet falta. Hem invertit el que ha fet falta. I hem treballat al sud de la ciutat per entendre a la gent que el govern de Convergència i Unió més socialistes més esquerra, democràtic, podia arreglar i tirar endavant aquesta ciutat, que no hi havia problemes, que no hi ha problemes a la nostra ciutat. Però avui ens diuen els votants que no han fet bé la feina, que no ho han entès, o no han comunicat bé, o que a més o que no han fet bé, perquè es comunica el que es comunica. I per tant, Plataforma augmenta d'un regidor, cosa que és molt negatiu per nosaltres. A Catalunya augmenta tot Catalunya, a molts pobles, Plataforma per Catalunya. Ningú ens ha fet cas aquests anys, tothom deia que un problema de Vic, ara serà un problema de Catalunya, potser això canviarà, això ens ajudarà, però jo entenc que nosaltres no hem fet bona feina, no hem sabut fer-ho, per tant nosaltres avui no hem guanyat. Mantenim amb 8, per tant demà parlaré amb els meus regidors, els que hem sortit i amb vosaltres i prendrem una determinació. Moltes gràcies.